que proyecte, sobre todo en la figura de la persona que me acompaña, que es José María Álvarez, que a banda de encarregarse ell, com s'encarrega, diguem-ne, representar Projection, és com el meu, la meva dreta, perquè és el coordinador de la programació. Vull dir que totes les pel·lícules i els convidats que vindran lligades a les pel·lícules és un treball que fa ell directament i que és un dels treballs més difícils que n'hi ha, però és un professional impressionant i va ser una de les raons per les quals jo vaig voler doncs, comentar a Projection el fet de poder fer aquest projecte és perquè vaig conèixer José María, sabia que Projection és una empresa molt forta, és a dir, s'ha quedat curtet perquè és molt humil el que he comentat, però és una empresa que està treballant als 5 continents. És a dir, per anècdota, vos diria que el primer dia que vaig anar me vaig trobar unes caixes gegants que anaven cap a Rússia i dic, anem bé. Vull dir, si una empresa té aquesta capacitat, és una empresa forta, a més té contactes en tots els aspectes del sector cinematogràfic espanyol i part internacional, que era el més important. És a dir, el meu projecte no tenia cap sentit sinó...